Ei, què passa, lliristes? Tot bé? Bueno, escolteu, abans m'ha passat una cosa, anava conduint i se m'ha ficat una nosa a l'ull i he hagut d'anar així, ostres, 5 minuts així, i ha sigut horrible. Ho heu provat alguna vegada? Conduir amb un ull tapat? Ostres, perds la perspectiva, no t'hi veus bé i sembla que hagis de tenir un accident i matar-te, no? Doncs ara penseu que a Catalunya hi ha una colla de nanos que han perdut un ull per culpa, per obra i gràcia de les forces d'ocupació que van disparant bales de goma i projectils de foam, d'aquests, a tort i a dret, a la cara dels manifestants. Gent que es manifesta pel que vulguin, no? Per la independència, perquè hi hagi canvis socials, per destruir el capitalisme, això m'és igual. Jo el que detesto és que hi hagi gent que organitzi cordons humans, barreres humanes, entre manifestants i forces d'ocupació, perquè això ho trobo per mi és una altra forma de feixisme. No esteu deixant que la gent es manifesti pel que vol, i això és totalitarisme, bàsicament. Si us fa por que els hi passi alguna cosa als vostres fills, ho han d'arreglar els vostres polítics o la gent que us envia a fer cordons d'aquests. Els nanos són lliures de manifestar-se i els nanos estan demostrant tenir més ous i més ovaris que tots nosaltres junts. L'autèntic tsunami són aquests nanos que no tenen por de les porres ni de les bales de goma i que han demostrat que, tot i que els hi falti un ull, encara que s'hi vegin menys, veuen molt més enllà que vosaltres, els que esteu fent cordons.